Aquest divendres s'acaba la campanya electoral després de 15 dies d'actes i propostes. David Rovira encapçala per 5a vegada la llista de Convergència i Unió. Jordi Miró lidera una agrupació d'esquerres i Antoni Vendrell s'ha estrenat com a cap de llista d'Espluga Viva. El nou pavelló municipal ha centrat bona part de la campanya. Convergència s'ha compromès a tenir-lo enllestit al primer trimestre de 2016. Som Espluga creu que l'equipament arribarà amb retard, mentre que Espluga Viva n'ha quedat al marge. I sobre la col·locació de gespa del camp de futbol, Convergència ho veu factible de cara al 2017, una vegada s'enllesteixi el pavelló, mentre que Som Espluga creu que és una necessitat que se solapa amb la del propi equipament esportiu. La zona blava també ha estat una de les propostes de les que se n'ha parlat força. Som Espluga vol recuperar els 30 minuts gratuïts per tothom, i Espluga Viva, per la seva banda, creu que cal parlar-ne amb els botiguers. La candidatura de David Rovira aposta per mantenir el model actual de mitja hora gratuïta per la gent que compra als comerços. Pel que fa a la relació amb les entitats, hi ha hagut punts de vista diferents. L'agrupació d'esquerres vol reforçar la comunicació entre consistori i associacions i ha dit que la relació de l'Ajuntament amb les entitats ha estat pràcticament nul·la. Convergència ha reivindicat el seu paper com a impulsador de la coordinadora i ha proposat un mediador que coordini les activitats. En relació a l'habitatge, Convergència ha promès fer pisos de lloguer social a l'antic quarter de la Guàrdia Civil i locals per a emprenedors. Espluga Viva creu que cal treure partit dels espais municipals ja existents per fer-ne pisos socials. Som Espluga ha proposat fer un cens d'habitatges buits. Sobre el comerç, les tres formacions han apostat perquè els nous establiments que s'obrin a l'Espluga tinguin menys taxes i agilitzar-ne els tràmits. La necessitat de reactivar el comerç ha estat en boca de totes les candidatures. Punts de vista similars sobre la formació dels joves més enllà dels 16 anys. Som Espluga proposa que facin pràctiques en empreses de la comarca. Convergència ha proposat una formació dual professional d'injecció de plàstics que seria pionera a Catalunya. La ruta templera ha de servir de promoció del poble segons les tres candidatures. A més, Som Espluga ha proposat la creació d'un patronat de turisme, mentre que Espluga Viva vol que les autocaravanes disposin d'un pàrquing al parc fluvial. Pel que fa a l'economia, Antoni Vendrell vol rebaixar els impostos dels espluguins traient partit del patrimoni municipal i també ha promès rebaixar fins a la meitat o eliminar la taxa d'escombraries per la gent gran amb pocs recursos. La candidatura de Miró s'ha compromès a estudiar la rebaixa de l'IBI i Convergència s'ha compromès a baixar aquest mateix impost si surten reelegits. Altres temes que s'han parlat són la relació amb la llar d'infants, un nou edifici per l'escola de dansa, una pista d'atletisme o la zona de Sant Bernat pertanyent al terme de Vimbodí i Poblet. En matèria agrícola, les tres candidatures han reivindicat fer horts socials. També han parlat de reforçar la seguretat davant del robatori en finques agrícoles, la construcció d'una planta descalcificadora o connectar la xarxa pública al pou de la Masia del Fartet. La millora del transport públic és un dels punts on també han coincidit. Som Espluga proposa una plataforma ferroviària entre Tarragona i Lleida pensada per la mobilitat dels joves i Espluga Viva aposta per un servei mancomunat que permeti la millora de transport públic a la comarca.